escuchar els importants, i és mentira. Els importants d'este partit sou vosaltres. Sou cada un dels que esteu així treballant tots els dies per este partit, cada un dels afiliats que està posant els seus diners, cada un del que ha venut loteria, cada un del que va per les taules i està creient en este projecte i va fer-lo créixer. Això, com heu dit, és el punt de començament per al nou partit que serà la clau en la Comunitat Valenciana, que serà el que governarà este Regne de València els pròxims 4 anys, d'ací 4 anys. Teniu que tindre en compte que ja estem influint en la política de la Comunitat Valenciana, ja estem influint en la política de tots els partits que se presenten així. Fa uns anys, fa uns mesos visquérem vosaltres, un any, i ningú parlava de la financiació. Donava igual que manara i qui estiguera en Madrid. Això no importava, o perquè eren rics, o perquè eren corruptes, o per lo que siga, ningú reivindicava lo que és just, que si pagues, si contribuïxes, tens dret a tindre també uns servicis corresponents. Això no se donava, no se dona avui, a hora d'avui, no se dona. Som la comunitat, l'única comunitat que està per baix de la renta per càpita, que sin embargo, pues, damunt paguem.